Parlar de la defensa de la democràcia, com ens hem de veure? Hem de parlar el 2017 de la defensa de la democràcia i n'hem de parlar amb les persones que el Sergi Picazo, periodista del Crític, diríem, us presentarà a continuació, i n'hem de parlar una mica entre tots d'aquí fins al dia 1 d'octubre. Estem jugant un joc que ens diuen que és perillós, però que és l'únic joc que ens han deixat jugar. Hem de decidir entre cinisme o civisme. I els de Badalona som els del civisme. A Badalona som aquells que sabem que més enllà de les lleis hi ha regles del joc primigènies, del respecte, de l'estima a les coses col·lectives. Som els del civisme. I el diumenge, en el fons, es tracta de triar entre cínics i cívics. Ens ho han posat així de fàcil i així de difícil. Jo passo la paraula al Sergi, quan arribi el Jordi Cuixart s'incorpora, i comencem. Molt bé. Jo no necessito això, crec, el que estic aquí. Què tal? Benvinguts, gràcies a tothom per venir i per acollir-nos en aquesta ciutat, Badalona, barri La Salut. Primer de tot, saludo els meus companys de taula i tertúlia, Dolors Sabater, coneguda sobradament, alcaldessa d'aquesta ciutat, alcaldessa de Badalona, i el Rubén Wagensberg, coordinador de la campanya per l'acollida als refugiats. Què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé. Primer, deixeu-me presentar-me a mi, ja que passarem una estona junts i per si de cas hi ha la Guàrdia Civil per aquí, jo els hi faig un currículum d'on poden anar-me a buscar si ho necessiten. Jo em dic, m'ha presentat com a Sergi Picazo, però és veritat que jo em dic Sergio pel meu pare, Sergi per la meva mare. Em dic Picazo, de primer cognom, i em dic Guillemot, de segon cognom. Soc del barri del Carmel, de Barcelona, però de fet la meva infància la vaig passar al Mercat del Ninot de l'Eixample. De vacances anàvem al poble, al pueblo, a Múrcia, entre Múrcia i Albacete, un poble que es diu Letur, molt petitó. I a la platja, evidentment, no anàvem allà, anàvem a Palamós, on viuen part de la meva família. Soc castellanoparlant d'origen, amb la meva família, amics i tal, parlo en castellà, i intento expressar-me en català el millor possible gràcies a la immersió lingüística i al Club Super 3. Jo crec que no descobreixo res si dic que sóc un català bastant normal, com gairebé segur molts de vosaltres i com segurament milions de catalans, que som barreja. I com qualsevol català d'aquests normals, normalito, perquè ho diuen les enquestes, ho dic, el 60, 70%, 80% d'algunes enquestes diuen que som d'aquests catalans normals que creiem que el conflicte entre Catalunya i Espanya es podria intentar resoldre a través d'un referèndum sobre la independència. No em sembla molt agosarat dir-ho, no? És bastant normal. I com català normal també que sóc, m'encantaria, jo crec que també és compartit per molts de vosaltres, poder parlar d'altres, moltes altres més coses a part del procés, el referèndum i l'1 d'octubre. Però bueno, avui parlarem sobre el referèndum, sobre l'1 d'octubre, i parlarem sobre democràcia. Fa dies que Òmnium Cultural organitza, en el marc d'aquesta campanya Crida per la Democràcia, tota una sèrie d'actes en la que els que conviden gent a parlar, intercanviem algunes reflexions i després donar veu a preguntes, dubtes, crítiques, també, per què no, pors, reflexions del públic, no? De la gent, dels ciutadans, no? de la ciutadania que vulgueu plantejar. Per tant, torno. Primer conversem amb la Dolors i el Rubén, quan s'incorpori el Jordi Cuixart el rebrem amb els braços ben oberts i després us donem la paraula a vosaltres. Per tant, prepareu preguntes, hi haurà un micro, etc. Primer de tot, com us preguntava al principi, com esteu? I no és una pregunta retòrica, com esteu davant del que està venint o ja ha vingut? Rubén, jo crec que
com la majoria ens estem emocionats, sentim, jo almenys sento que estic vivint història, però clar, que ho senti jo, que em considero molt jove, que n'he viscut poca, és normal, però me n'adono quan vaig a dinar a casa de la meva àvia la setmana passada i ella mateixa, una persona que ha viscut la Guerra Civil, que ha viscut dictadura, al final que ha viscut moltes coses, em diu que ja té la sensació que està visquent els fets històrics més importants. Això és... Clar, això aquí et transmet realment que sí, que estàs visquent un moment històric. Però per l'altra banda és una mica agredolç. Agre, perquè ens trobem amb una repressió estatal brutal, cosa que no ens esperàvem, però per l'altra banda dolça, per veure la resposta ciutadana. La resposta ciutadana és excepcional. Fa dies que hi ha les places plenes, els carrers plens, la gent que no té por, que està davant de la Guàrdia Civil quan es presenten a una impremta, que està davant de la Conselleria d'Economia quan es presenta a la Guàrdia Civil, i això almenys ens dona molta seguretat i garanties de que això pot anar molt bé. I Dolors, com estàs? Jo subscriuria tot el que ha dit ell, i en tot cas hi afegiria forta, perquè em sento que és la força d'un poble que té una convicció i un convenciment, i aquesta convicció i aquest convenciment, quan és tan majoritari, doncs infon força a tots els que estem al voltant. Evidentment, doncs, en aquest cas a mi em toca un rol, no?, en què doncs, en algun moment doncs, em significo com a representant de la ciutat, en aquest cas doncs, per haver decidit que el més normal és que Badalona es pugui votar amb tota normalitat i, per tant, posar les urnes, doncs hi ha aquesta persecució explícita i aquesta fortalesa doncs, que dona aquesta resposta i aquesta convicció de tothom. I afegiria també preocupada pel fet de que molta població de la ciutat i d'altres ciutats no pugui tenir la informació que es mereix per un repte com el que tenim davant d'aquest referèndum, en el que tothom ha de poder opinar sí o no, o votar en blanc o abstenir-se. Hem d'estar fent campanya per defensar el referèndum, per defensar el dret de poder-lo fer, i la moltíssima de la població de Badalona que només mira televisions en clau estatal, doncs el que els hi arriba és un panorama absolutament distorsionat, tant de la realitat que vivim com del per què el sí o el per què el no. Per tant, diria que aquesta sí que és una preocupació. Molt esperançada, molt convençuda que aquesta és la definitiva sacsejada del règim del 78. Jo, que vaig viure el final del franquisme i el principi de l'anomenada transició, doncs crec que vam deixar-nos entabanar amb aquell, i que l'atado y bien atado del dictador realment tenia uns tentacles que ha arribat fins aquí, fins a 40 anys després, i que aquesta sacsejada que farem aquí, que farem l'1 d'octubre anant a votar, és una sacsejada que donarà una oportunitat a que a tot l'Estat hi hagi més democràcia, hi hagi doncs, més llibertat per tots els pobles, i és aquí, a Catalunya, on som capaços de fer aquesta sacsejada. Per tant, il·lusionada, emocionada, esperançada, i alhora doncs, forta, i alhora doncs, preocupada perquè no hi pugui haver una campanya com ens mereixeria. Hi ha una preocupació bastant, jo crec que compartida per tota la gent més o menys que jo vaig parlant, que és de veritat podrem votar, no? Que és aquest diumenge, però no? hi ha molta gent convençuda que podrem votar, però d'altra banda hi ha una Guàrdia Civil, una policia, un estat, una justícia molt, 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 molt predeterminada a oposar-se i a boicotejar-ho i a impedir-ho. Vosaltres, evidentment, no esteu en aquestes reunions importants del Cuixart, quan vingui li preguntarem, però què creieu que pot passar aquest diumenge? O sigui, a Badalona, concretament, es podrà votar? Com ho fareu? La policia arriba i impedeix, la Guàrdia Civil arriba i impedeix votar, què es pot fer? Jo faria una mica el símil del que ha passat fins ara. L'estratègia de la por l'han posada en escena amb tota la maquinària i amb tota la força, però en definitiva què ha acabat passant? Que el poble surt al carrer, a cada embestida hi ha una resposta més positiva, creativa, organitzada, molt cívica, no? Molt sense violència, com ha de ser,
i de tot el que s'amenaça, doncs la majoria de coses no passen perquè no deixem que passin, no? I tothom, doncs, està, la maquinària segueix funcionant, cada vegada hi ha més persones convençudes, doncs, de que a cada embat la resposta és el poble, el que, la convicció de que això ha de tirar endavant, i jo ho veig així, jo crec que la maquinària no s'aturarà, que els, evidentment no tinc els detalls, no? No tinc els detalls perquè, doncs, a cada situació que es va presentant, doncs el full de ruta, per d'alguna manera, no? Ja se'ns informarà quan se'ns hagi d'informar, però tinc l'absoluta confiança, tinc l'absoluta confiança en que, doncs, estarem a l'alçada del que hem d'estar i que Badalona obrirà els col·legis. Sí, això et anava a preguntar. No, això Badalona, ja ho vam dir, o sigui, Badalona... Però vam dir... Per explicar-ho, sí, sí, sí. Que segurament està aquí i que segurament molt sou de Badalona, no? Val, quan la Generalitat decideix, no? Quan des de la Generalitat es convoca un referèndum, hi ha una pregunta essencial a tots els ajuntaments, que és si podran comptar per fer les votacions amb els locals habituals municipals. Aquesta pregunta, o sigui, no és imprescindible comptar amb els locals municipals perquè la Generalitat en té d'alternatius, i de fet en els ajuntaments on no s'han cedit els municipals, doncs s'ha recol·locat les meses electorals amb altres espais, però aquí a Badalona hem dit que sí. Hem dit que sí, que els espais electorals habituals municipals estaran a disposició. Per tant, sí que us recomano que comproveu amb el web per veure on us toca votar, perquè pot ser que si us tocava votar en un local que no era municipal sinó que era privat, nosaltres aquests ens hem estimat més no, diguem, no posar-los a disposició per evitar problemes i saber segur que els que posàvem a disposició eren els municipals, i per tant hi ha d'haver absoluta normalitat. És el que nosaltres hem fet, i és el perquè de seguida vam dir que sí, de seguida vaig respondre que sí, perquè precisament perquè som una ciutat molt gran, una ciutat molt plural, perquè hi hagi absoluta normalitat, la màxima normalitat possible, doncs el millor és que tothom li toqui votar a on ho fa normalment. Ara, està bé que ho comproveu, sobretot si no us tocava un col·legi municipal, però si us tocava un espai municipal, tot està pensat perquè pugueu votar i ho pugueu fer. Sí que hi ha unes recomanacions, potser el Jordi Cuixart ens ho diria, perdoneu, de que s'hi vagi d'hora, però bé, en principi, jo el que puc dir com a alcaldessa és que estem fent la feina perquè tot pugui funcionar amb absoluta normalitat. Rubén, com ho veus? Anirem a votar o no des dels moviments socials? La defensa de, no, fins i tot de l'acollida de refugiats, heu hagut de desobeir, ja moltes vegades ho he demanat, no? Com a mínim, no? que es facin coses que a vegades l'Estat no vol fer, com acollir refugiats. Sí, i és evident que ens enganyaríem si diguéssim que el dubte plana sobre moltíssima gent, i la por també. Aquest matí jo arribava a Barcelona pel port amb un vaixell i he pogut veure en directe les desenes i desenes i desenes de furgones de la policia espanyola que hi havia, no només tancades dintre el port, sinó circulant per Colón, i això inevitablement et fa patir. A més, quan fa anys que no veus furgones de la policia espanyola, et sorprèn, et xoca, i arribar a Barcelona i trobar-te-la assetjada d'aquesta manera, òbviament et fa una mica de por. Per l'altra banda, és indispensable que el govern ho hagi calculat tot al mil·límetre perquè es pugui votar. De moment sembla que, tot i les repressions, a poc anem avançant i es va fent, però el que és imprescindible és la mobilització de la gent. La política de la por no pot condicionar, perquè això és el que busca, no pot condicionar la mobilització de la gent, sortir al carrer a l'1 d'octubre decidits a anar a votar, a plantar-nos davant dels col·legis electorals, com més aviat millor, perquè, insisteixo, no ens pot condicionar en cap cas la política de la por. Com deia bé la Dolors, fins ara no s'han atrevit amb gaire, no? Esperem que això tampoc. Una altra pregunta que us volia fer és, tant per l'1 d'octubre com per l'endemà de l'1 d'octubre,
hi ha una cosa molt important que són, jo sempre he defensat, que són els ponts, no? Els ponts entre la gent, no? I en aquesta ciutat, a més, Badalona concretament, doncs és superimportant parlar de ponts, ponts entre barris, ponts entre cultures, ponts entre diferents maneres de veure el món, no? I la política. Perquè per no crear aquestes, no? aquests espais possibles de divisió. Llavors, com intentem mantenir els ponts oberts i sense ser bombardejats? Perquè no tots sabem que en un conflicte el primer que es bombardeja són els ponts. I vosaltres segurament sou persones pont, no? Amb el Jordi Cuixart també, ponts entre diferents visions de la política, ponts amb l'esquerra dels comuns o un altre tipus d'esquerres i tal, pont entre moviments socials i el moviment nacional. Vull dir, com ho viviu? Us considereu persones pont? Bueno, jo no sé si m'hi considero o no. Teniu un paper. Sí que és cert que els últims temps el trencament cada cop era més gros, però la virtut que ha tingut el govern espanyol és que ens ha creat, en lloc de destruir-nos, ens ha creat ells mateixos els ponts, perquè les darreres setmanes, i especialment la darrera setmana, gairebé no es parla de si independència no, es parla bàsicament de democràcia, i això ha unit a una gran part dels demòcrates del país. Per tant, els ponts penso que a l'hora de la veritat s'estan creant, i que quan és important crear-los és a partir de l'1 d'octubre, perquè el país surti el que surti, el referèndum, es faci o no es faci, l'haurem de construir entre tots plegats, i els ponts no, òbviament no es poden dinamitar, malgrat les discrepàncies que puguem tenir, o el debat que no hem pogut tenir tranquil·lament del vot favorable, el vot negatiu a la independència. Jo sempre defenso que és importantíssim en aquest cas, l'abstencionisme és una cosa totalment democràtica i no es pot retreure a ningú que mai vagi a votar, però en aquest cas crec que és importantíssim el fet d'anar a votar, perquè si guanya el sí, en el cas hipotètic guanya el sí, òbviament tenim la gran possibilitat de construir un país des de zero, un procés constituent, una república des de baix. Si guanya el no, tampoc també té coses positives, perquè haurem decidit nosaltres mateixos que no, haurem sentat un precedent de poder decidir sobre això en un altre moment o sobre qualsevol altra qüestió. Si no podem votar, voldrà dir que ha guanyat un estat opressor, autoritari, que ho és més que mai, però sempre dic que el pitjor dels casos és que puguem anar a votar i no ho fem, perquè en aquest cas estarem regalant la sobirania a un estat i l'estarem regalant per molts anys, que siguin ells que decideixin per nosaltres, i aquí estarem perdent tant els del sí com els del no. Per tant, és importantíssim en la lluita concreta que tenim de l'1 d'octubre anar tots a votar, els del sí o el del no, perquè la sobirania, més enllà de la qüestió independentista o no, acabi per al poble, des del poble i per al poble. Dolors. Dolors, justament, a més, com a alcaldessa d'aquesta ciutat, persona pont entre Esquerra Republicana, les esquerres, els comuns, Podemos, la CUP, tens una feina important aquí. Sí, això, perquè no se't barallin entre ells. Dius que els ponts és el primer que es destrueix, ja van dir que la primera alcaldessa que seria detinguda seria la de Badalona, no va haver-hi aquest bulo, però en realitat no va ser així. No t'han detingut encara. Perquè aquí hi havia algú que en tenia moltes ganes, però no li va sortir bé. Bé, és evident que els ponts són fonamentals. Jo crec que aquí guanya l'estil de treball dels moviments socials, de les lluites al carrer, del que teixim les entitats treballen cooperativament, les lluites socials són cooperatives i esborren les fronteres entre partits. En canvi, sovint, no, la política, quan es manega des del partidisme, té unes costures molt, molt difícils de vegades de travessar. No? Penso que la virtut d'aquest moviment és que el mana el poble, és una cosa que ha sortit del carrer, que és molt transversal, és molt massiva, persistent i molt plural, i que ha sigut els representants polítics s'han hagut d'anar posant al dia, han hagut d'anar canviant posicionaments perquè qui manava era el carrer. No? Llavors, és cert que hi ha persones que tenim doncs, més aquesta funció més de pont. Jo precisament ahir, per exemple, era a Saragossa, molta gent em pregunta, tu què hi feies a Saragossa, no? Sí, ja ho sabeu, ja sabeu que sovint, tot i que jo no milito a cap partit, l'única organització que milito des del febrer del 2015 per poder presentar-me
a les eleccions a Badalona és Guanyem Badalona en Comú, Confluència Ciutadana, que no té partits a dins, sinó que això té partits que hi donen suport, partits molt plurals. Doncs sabeu que popularment, segons la tele que em posi mantena, sempre surto l'alcaldessa de la CUP, l'alcaldessa de Podem, no? O sigui, surt l'alcaldessa dels comuns, perquè doncs, tinc moltes identitats i a més en el govern, com a alcaldessa governo amb un equip que també és molt transversal, on governem amb Esquerra Republicana, amb Iniciativa i Esquerra Unida, i per tant aquesta pluralitat és intrínseca i la voluntat de fer consens i de buscar equilibris per treballar sense haver de negociar a l'antiga manera, no? Doncs bé, ahir a Saragossa es van sentir coses molt potents, missatges molt potents de solidaritat amb Catalunya contra la repressió i a favor del dret a autodeterminació, des de veus molt plurals de tot el sector que està al voltant de Podem, dels comuns, no? Amb Esquerra Unida, amb altres forces diverses de l'Estat. Jo diria que era molt potent i molt, molt encoratjador, que arriba tard, no? És a dir, que aquest missatge fa uns mesos, fa un any, hauria sigut un recolzament molt, molt fort per poder tenir aquest referèndum pactat que tots volíem, aquest referèndum que fos autoritzat, que fos acordat amb l'Estat, un Estat que una i altra vegada ha demostrat que no el vol permetre ni el permetrà mai, perquè no l'entén, no? No entén que democràticament el poble català tingui aquest dret a l'autodeterminació. Però és molt important, jo crec que hi ha un consens molt gran, teníem un 80%, no? Hi ha un consens del 80% de la població catalana que creu que tenim aquest dret a fer el referèndum. La discrepància sempre ha sigut en com hi hem arribat, no? En aquest cas, però en el moment en què hi ha hagut la repressió, aquesta repressió brutal de l'Estat, s'ha mogut molt també, no? És a dir, els que han considerat que no era prou legítim aquest referèndum per com es havia construït, en el moment en què hi ha aquesta brutal repressió, també saben veure doncs on han d'estar. És evident que no tothom, no? Aquí jo crec que aquests ponts imprescindibles, doncs potser en aquests moments amb qui està costant més, doncs és amb el Partit Socialista, no? Que s'ha enrocat més en aquesta posició de no voler veure la legitimitat d'aquest referèndum, aquesta reivindicació, o la legitimitat en contra d'aquesta repressió tan brutal, d'aquest retorn a la persecució de la llibertat d'expressió. És increïble, no? Estem perseguint a gent perquè penja un cartell, no? Estem a uns nivells, penso que aquí el pont potser està, almenys en el meu cas, està sent una mica més difícil. Els altres ponts sí que segueixen estesos, evidentment, i sobretot el pont que a mi em sembla més important és el pont amb tota la ciutadania de Badalona, amb tots els barris, per aquest missatge que sempre repeteixo i no deixo de repetir, que si jo com a alcaldessa de la ciutat he dit que sí, que el referèndum s'ha de poder fer amb normalitat a Badalona, és justament pel respecte absolut a tota la pluralitat de cada veí, cada veïna, de cada barri, de cada carrer de la ciutat. Clar, és que precisament d'això volia incidir, i faig l'última pregunta, i ja donem pas a preguntes al públic. A les eleccions del 27 de setembre, les últimes eleccions catalanes, el 48% de vots van anar a parar a candidatures independentistes, clarament independentistes, no? Junts pel Sí i la CUP. Un 40% més o menys van anar a parar a Ciutadans, PSC i PP, que defensaven el no a la independència d'una manera molt clara. Ens faltava aquell 15%, no?, d'aquest món dels comuns, no?, que ara, segons apunten les enquestes, hauria crescut una mica més. És un 15%, és igual, un 20%, un 12% de la població catalana, però és la població que desanivella la balança, l'empat. I en canvi hi ha molta gent, perquè jo he anat parlant, polítics i no polítics, gent de base, gent d'esquerres, no? Gent catalana, catalano parlant, que no veu clar aquest referèndum de l'1 d'octubre, que no veu clar ni votar.
que creu que votar és, no serveix de res, que votar no serà efectiu, que no és un referèndum vinculant, que no és legal, que no és acordat, que no és pactat, que a més és fer-li el joc a Convergència, no? Diuen això, no? Com els convenceríeu? Teniu una setmana. Sí. Dic perquè és un gruix de la població important, és una població que no està radicalment en contra, no, del referèndum. No et dic que convencis a García Albiol, que ho tindràs complicat. Però pots intentar convèncer, no, a votants socialistes, votants d'iniciativa, votants dels comuns, no sé. Com ho convenceríeu? No sé si teniu amics o coneguts familiars que estan en aquesta tessitura, però... Alguns penso que l'única manera de fer aquest referèndum vinculant, que és sovint l'excusa que et diuen ells, jo aniré a votar el dia que hi hagi un referèndum vinculant. Sí, sí. L'única manera de fer que aquest referèndum sigui vinculant és que hi hagi una participació altíssima. Si hi ha una participació altíssima, ni l'estat espanyol ni el món es podrà posar d'esquenes. Per tant, la base de tot plegat és això, i per tant, l'alternativa és esperar el canvi de majories a l'estat espanyol. Això que diuen. Bueno, si pot creure, òbviament, i tant de bo, però ara comentaves lo del 27 de setembre, quan en un país un 48%, amb dades, un 48% i pico de la gent directament aposta per un programa de fotre el camp del país directament en 18 mesos, si aquest país no es mereix un referèndum a preguntar, quan tens el 48% de la gent que vol marxar, quina situació ja es mereix un referèndum, no? Per tant, i està molt bé sobre que utilitzin les xifres, ell, no? Són 48, són minoria, quan precisament són ells els que no volen votar. D'altra banda, argument que se'ls ha trencat ara veient aquestes sessions del 5 i el 6, o el 6 i el 7 de setembre al Parlament, quan Catalunya Sí que es Pot va patir aquesta... que es van polaritzar una mica les dues opcions. Sens dubte, la millor manera perquè sigui vinculant, i és el que jo no em canso de repetir a tothom, és anant tots a votar. L'altra cosa és que al final també per molt sigui una excusa això, no?, per anar-ho allargant, per molta gent no és una prioritat tampoc. No faig servir, bueno, em faig servir més, però diguem que hi ha un parell de coses que em sembla que són bastant contundents, no? I una és que en tots aquests anys no s'ha teixit alternativa, és a dir, si de veritat la defensa, no, d'una alternativa diferent en quant a possibilitats, doncs, de que Catalunya pogués tenir un major autogovern, de que pogués federar-se, doncs, amb un estat federal, que pogués... Tot el que hauria de ser diferent, o que la Constitució s'hauria de canviar perquè fos possible un referèndum, tot això, amb tots els anys anteriors, quan hi ha hagut governs que han pogut fer-ho, no ho han fet, no? Per tant, diríem, el que està clar és que fins que aquesta veu no ha estat escoltada suficientment, ni tan sols quan ha aconseguit aquest tant per cent, aquesta majoria en el Parlament, de ser representada per unes eleccions, a més de les de màxima participació, ni tan sols quan ha sigut així, ningú a l'altra banda ha teixit cap canvi que possibilités negociar res per fer-ho possible. Per tant, està clar que si no forcem d'alguna manera aquesta palanca de canvi, no ve, no? No ve, l'estatus quo no la genera, no? Aquesta és una. I l'altra és fer memòria d'altres lluites. Fer memòria d'altres lluites. Jo faig molt present sovint la lluita antimilitarista, la lluita per l'abolició del servei militar obligatori, que són lluites que quan s'han començat, s'han fet, quan la legitimitat ha hagut de fer-se lloc en una legalitat que no la permetia, no? I això sempre ha sigut així. Sempre, totes les conquestes que hem fet, del dret a vot, de les dones, de l'avortament... Puja ràpid. Jordi Cuixart, president d'Òmnium. Ara acabes, ara acabes. Estrella. Una estrella del rock, ja. I es va amb la xupa i... arriba tard, és aplaudit.
Val. Acaba l'argument. Sí, acabo, no? Que totes les conquestes, totes, tot qualsevol, no? S'ha fet servir molt ja, no? El dret de quan hi havia doncs, la discriminació racial a Amèrica, no? Vull dir, s'han fet molts exemples amb el vot de les dones, amb moltes lluites i amb moltes conquestes, però jo m'agrada fer servir una que és molt propera, que a més l'he viscut i moltes persones se la poden referenciar, i és que per aconseguir que desaparegués el servei militar obligatori, o en tot cas que desapareixés la criminalització, primer abans que desapareixés definitivament, que desapareixés la criminalització de qui es negava a fer el servei militar obligatori, va haver-hi molt temps en què fer-ho era il·legal. O sigui, no hi havia més manera de fer-ho, perquè no es pot aconseguir d'una altra manera que empenyent, no? És una legitimitat reconeguda, el dret d'autodeterminació és un dret legítim reconegut mundialment, per tant això no té dubte de que és absolutament legítim defensar-ho, i per tant, si el marc legal que en aquest moment, que a més el permet, però que es fa una interpretació del marc legal que no ho pot permetre, això el que hem de fer és fer-hi cabuda fins que el marc legal ho permeti. Com que això ningú s'ha mogut per fer-ho possible durant molts anys, malgrat la intensa reivindicació massiva i persistent, doncs aquesta legitimitat s'ha de fer lloc amb una acció com aquesta, amb una acció que desborda la legalitat, però és que no hi ha manera, és legítim fer-ho així. Jo crec que aquest és un argument que per mi és inqüestionable. Sí. I l'últim, que també faig servir, és el de fer adonar que això és una revolució, que realment, ja ho he dit al començament, i veient ara com el franquisme és tan viu, no? Com el feixisme és tan viu en l'actual estructura d'estat de l'estat espanyol, doncs una revolució com aquesta ha de ser benvinguda. Els demòcrates, no? Siguin d'on siguin, l'haurien de celebrar, és una oportunitat immensa per trencar definitivament aquest règim que ens oprimeix. I només afegir, ho deia el dia que em van portar el Pacte Nacional pel referèndum a Barcelona, parlava, deia que més dels catalans, a Catalunya, si més no, ho hem estat molt, molt pesats en aquest sentit, en moltíssimes coses. Ara fa pocs dies es feien 40 anys de les primeres manifestacions pels drets LGTBI, el matrimoni entre persones del mateix sexe, el dret al divorci, o moltíssimes persones que van anar a manifestar-se cridant en castellà que volien que els seus fills fossin escolaritzats en català. I gràcies a moltíssima gent. Hem compartit moltíssimes lluites. Escolta, abans que comenci la tempesta, que ha arribat a Cuixart, estava molt bé, però ha arribat a Cuixart i comença a la tempesta. Tot bé? Ens hem de preocupar? No, de la pluja no, del teu retard. És molt bo que plogui. Sí, no, molt ràpidament, i abans que plogui, no vull centralitzar res, demanar-vos disculpes, no és habitual, i en tot cas agrair-vos la presència, no sé si estarem massa més estona, si hi ha alguna alternativa, però en tot cas doncs sí que demanar-vos disculpes, que no és habitual que hagi vingut tard. Tot està bé, tot anirà bé. No sé si tenim alternativa de lloc, potser no, oi? L'organització, tenim alternativa de lloc? Sí. És que està començant, sí? Ara... Ah, doncs família, a la nau 3 hi farem el que podrem. Vinga, va, família, ens veiem a la nau 3. Que tothom siga... No. Mentre fan el muntatge els companys del so, aprofitem que ha arribat el Jordi per preguntar-li una mica com... Com veu, la primera pregunta que nosaltres ens hem plantejat aquí era si podríem votar a l'octubre, i la segona, o sobre la mateixa pregunta, és més enllà de si podem votar, introduir un vot en una urna a Badalona diumenge, que confiem que sí, si aquest vot servirà per alguna cosa, perquè servirà, serà com fer que aquest referèndum sigui realment vinculant, no? que tingui conseqüències polítiques, socials, judicials, a partir d'ara, com ho veus? Sí, jo si em permeteu
i amb el desig de que arribi aviat al micro, perquè com veieu vaig just de veu, però intento per no fer-vos perdre més temps i agrair-vos molt la paciència. Però sí que voldria començar, i vaig amb tota la sinceritat i amb tota la solidaritat dels qui sentim de prop l'alè d'aquest estat repressor que ha embogit i que està fent que una de les màximes expressions de la democràcia, com és el fet de votar, la seva màxima premissa de guerra oberta, és una guerra no violenta, però sí que és cert que el botí de l'estat espanyol avui són urnes, són paperetes, són col·legis electorals, per tant això és vergonya per l'estat espanyol. Però sí que vull començar fent un agraïment molt fort i molt sincer a l'alcaldessa, que també s'ha jugat per la pell i més que la pell. Per vergonya de molts, però també per dignitat de nosaltres. I això també ho hem de posar en valor. I hem de posar en valor que avui tenim a Catalunya, altra vegada, un gran consens de país. I aquest gran consens de país es diu dret a l'autodeterminació. I un dia estava amb la Terribas parlant, no fa pas gaire, a la tele, i deia, ah, perquè les primeres manifestacions que es van fer l'any 2010, i jo deia, doncs no estic del tot d'acord, perquè possiblement les primeres manifestacions no són aquelles del 2010, on Òmnium va intentar liderar molt modestament i humilment amb aquesta generositat i amb aquesta diligència que intentem que se'ns caracteritzi de no intentar ser molt protagonistes però que les coses funcionin. Aquell 2010 sí que és veritat que va ser una manifestació molt important, que vam passar de la protesta a la proposta de ben segur, amb el lideratge de la Muriel no hauria sigut possible, també de ben segur, però és que si us hi fixeu, estem allà on érem l'any 78. Llibertat, amnistia, estatut d'autonomia com a pas previ al ple exercici de l'autonomia. Ens hem radicalitzat, que els nostres pares estan arruïts, que de la nit al dia resulta que ara en aquest país ens hem tornat tots locos i a vegades no sabem el que diem o el que fem. No, perdonin, senyors. En aquest país, l'any 70, l'any 78, ja va haver-hi moltíssima gent que es va jugar també, ara dèiem l'alcaldessa i tots els represaliats, bona part de molta tranquil·litat, molt benestar, per lluitar per allò que creiem que ja estava consolidat, que era la democràcia, el respecte a les institucions. Ens diuen que nosaltres, els demòcrates a Catalunya, el conjunt dels demòcrates, els que volen votar sí, els que volen votar no, fixeu-vos, avui a Catalunya hi ha opcions polítiques que fan una crida al boicot al referèndum i no passa res. A aquesta gent no els hi passa res. I la mateixa societat catalana reconeix que és legítim. Podem estar més d'acord o menys d'acord i poden haver-hi petites controvèrsies de si mireu a la cara de l'alcalde, o li mireu al cul, o li mireu al nas. És que això són petites controvèrsies que no porten enlloc. La realitat és que avui a Catalunya tu pots fer una crida oberta al boicot, a votar, com a si més no això sona bastant malament, eh? Que algun demòcrata faci una crida al boicot, anar a votar. D'acord, però això s'accepta i en canvi allò que es persegueix i es persegueix amb tota la contundència del món, amb totes les amenaces i amb tota l'artilleria de l'Estat, és el fet de votar. Clar, aquest desencís que s'ha produït a Catalunya no és fruit de que ara de cop i volta tots ens hem tornat bojos, no. És que nosaltres teníem un pacte i els pactes sabem que sovint tenen una part que són la part literal, la part escrita, la part que és la més, si voleu, si em permeteu la simplicitat, però la part més legalista, però els pactes es fan entre dues parts que volen complir un pacte.
I si algú ha trencat el pacte del 78, si algú ha trencat el pacte constitucional, ha sigut l'estat espanyol, i no ens equivoquem. I quan parlem de que no ens confondrem entre pobles d'Espanya, estem parlant de l'estat espanyol i no estem parlant dels ciutadans de l'estat espanyol. Els ciutadans de l'estat espanyol, els pobles d'Espanya, són els pobles on hi tenim els familiars i no ens confrontaran amb això. Però l'estat espanyol avui, i ho podem dir amb tota tranquil·litat, amb tota la serenor, però també amb tota la transcendència de la importància del moment en el que ens trobem, ha trencat deliberadament un pacte que hi havia entre Catalunya i la resta de l'estat espanyol on se'ns respectaven les institucions, es respectava que l'àrbitre de tot això era el Tribunal Constitucional i a canvi d'això els catalans, legítimament una part important del poble de Catalunya, tenia unes demandes constants de més autogovern, bé sigui transferència de Mossos, a TV3, el que vosaltres vulgueu, però hi havia una lleialtat absoluta institucional entre Catalunya i l'estat espanyol i que ningú s'equivoqui, qui trenca aquest pacte institucional és l'estat espanyol. Per tant, quan us diguin que ens radicalitzem, quan us diguin que ens hem deixat abduir, ni a part, res de tot això. El que nosaltres estem fent és actuar amb legítima defensa d'alguns que volen que les nostres institucions avui a Catalunya no tinguin cap mena de sentit. És que ens puguem escoltar i per tant el meu compromís de no enrotllar-me tant com abans. Jo crec que hem de posar en valor una cosa, i és que tenim tota una maquinària de l'Estat fent una cosa tan poc lloable com és perseguint urnes i paperetes. I no ho estan fent de broma. Sí, no. Gràcies. Deixeu una mica pel grup i ja està. Doncs no, això que dèiem, que tenim, i no és menor, i de vegades i és bo que no perdem el sentit de l'humor, però avui a Catalunya hi han desplegats 15.000, no sabem si són 10.000, 15.000, 20.000 policies, entre Guàrdia Civil i Policia Nacional, més tota la maquinària que hi ha activada a Madrid, perseguint literalment urnes i paperetes. I això és important que ho posem en valor, no per excusar-nos de com durem a terme aquest referèndum, sinó per tenir present l'exercici d'autodeterminació que estem fent avui a Catalunya. És un exercici d'autodeterminació tant en quant els tribunals espanyols, una part, però al capdavant el Tribunal Constitucional, ha perdut tota autoritat a Catalunya. El Tribunal Constitucional fa 15 dies va demanar al govern de la Generalitat que d'acord amb la doctrina de la suspensió de la llei del referèndum que havia aprovat el Parlament de Catalunya, s'abstingués de fer qualsevol tipus d'activitat relacionada amb el referèndum. TV3 està passant els anuncis. No només està passant els anuncis, sinó que el president Puigdemont va enviant compulsivament, cosa que li agraïm, els enllaços dels anuncis, dels censos, on podem anar a votar, on podem deixar d'anar a votar, i encara no hi ha hagut ni un sol conseller que s'hagi fet enrere. No només això, sinó que més de 700 alcaldes i alcaldesses han signat un decret que els compromet legalment a que facilitaran la celebració d'aquest referèndum. Veiem com també alcaldes de poblacions no gens menors com Granollers, com Terrassa, com Blanes, estan posant totes les facilitats també, com Santa Perpètua, perquè es pugui votar el proper 1 d'octubre. Jo no sé com hi arribarem. I crec que qui digui que ho sap té bastantes possibilitats d'errar-la, perquè crec que molts dels que estem aquí ja hem passat de la decepció a l'esperança altra vegada, però estem realment decepcionats de veure com l'estat espanyol ha actuat d'aquesta manera tan visceral i aplicant la política aquesta de manca d'independència entre els poders a l'estat espanyol, i aquesta és una decepció profunda. Però el millor que podem fer avui a Catalunya és no dubtar del nostre govern.
Ara no podem dubtar del nostre govern. I us ho diu una entitat com Òmnium, que sabeu que la nostra raó de ser és que som de tots. Però faríem un flac favor a la democràcia si avui a Catalunya dubtéssim d'aquells que fa dos dies tenien 14 persones detingudes per defensar el dret de vot de Catalunya. Per tant, en primer lloc, un reconeixement molt gran als que estan fent la vida a Catalunya. Ja em sap greu perquè dic que no m'ho he de fer, que m'ho he de escoltar a la Lluís Rubell i a la Dolors, i a tots vosaltres. La segona cosa, que per mi no és menor, no sabem fins on estan disposats a arribar, però important, molt important, el dia 1 d'octubre, amb la tranquil·litat, amb la serenor i amb la solemnitat d'aquest coll de país que també, quan sap que ha de fer coses importants, també les fa i les fa molt ben fetes. I abans el Rubén parlava d'aquestes lluites col·lectives i compartides i jo pensava, doncs, tota la raó que tens. I la Dolors també parlava dels insubmisos i que molts ens van poder fer insubmisos perquè uns altres van anar a la presó. Que jo no hi vaig anar, però van haver-hi molts que hi van haver d'anar a la presó perquè després ho fossin nosaltres. I això també era en terra catalana. El que vull dir és que jo el prec que us fem, i us el faig jo com a president de l'entitat i no com a Jordi Cuixart, però sobretot el dia 1 d'octubre no caigueu en provocacions, que ningú amb tota la generositat del món i creient-se que fa la millor obra de fe del que sigui, si hi ha policies, nosaltres estarem ferms amb la papereta a la mà, fent cua fins que aquests policies, algú que serà el govern de la Generalitat, s'encarregarà de que aquests policies marxin i de que puguem votar en plena normalitat. Que ningú, absolutament ningú, sisplau, s'agafi la justícia pel seu compte. És el que voldria. Ens voldrien veure pel carrer corrent amb urnes i amb paperetes i amb punts de votació. Tenim un govern que ens emplaça a celebrar un referèndum vinculant el proper 1 d'octubre. Nosaltres, ciutadans de peu disciplinats, el que farem a l'1 d'octubre, si voleu, en lloc d'anar-hi a les 9 i aneu a les 5 del matí, probablement a les 5 del matí. Els col·legis es obren a les 9, però si sortiu, jo sabeu que sóc fill de Badalona i hi havia aquí una discoteca que es deia Tiburón, i ja n'hi era en sèrie. Bueno, pues si sortim del Tiburón de turno, pues ja no hi és, bueno, pues de la discoteca que hi hagi de torn, no voleu anar cap a casa i ja feu cua als col·legis, això passa, de vegades quan vas a l'estranger, va, permeta'm una llicència, Sergi. De vegades veus que la gent està una miqueta allà com fent tumulto, això que diuen, i quan veus una filera, hòstia, en la immensa majoria de casos, els que fan la filera són catalans. És que som així, catalans o japonesos i coses d'aquestes, així sempre fem filera, no? Doncs el dia 1 d'octubre ens toca fer aquesta filera, tranquil·lament, sense cap tipus d'intent de forcejar res, i en tot cas estem convençuts que serà el govern de la Generalitat i en el seu defecte aquells qui ells designin que ja s'encarreguin de que puguem votar. S'han dit moltes coses, com per exemple que si la Guàrdia Civil s'emportava una urna ja havíem guanyat. Sap greu, i és com aquells que deien això de la independència low cost, i que si us hi fixeu, des d'Òmnium parlem molt poc de la independència, en canvi intentem parlar molt de democràcia. Intentaran agafar urnes, intentaran posar totes les pressions del món. Si nosaltres, d'hora ben d'hora que deia aquell, som els col·legis, els hi posem una miqueta més difícil. I per tant, i com que sempre havíem dit que aquest país s'havia forjat les llibertats i defensat la democràcia als carrers, asfaltant-se les seves places i defensant la llibertat amb ungles i dents, amics i amigues, el dia 1 d'octubre ens toca, una vegada més, defensar la democràcia amb ungles i dents. Moltes gràcies. No, molt breument, perquè nosaltres aquesta pregunta ja l'hem contestat abans, però no, molt breument, penso que una cosa que em venia molt al cap ara i que abans no he dit, i era que hi ha una cosa molt important, que és la gestió de la incertesa, no? En la vida, amb tot el que ens va passar a la vida, el que sigui, amb les malalties, amb moltes coses, el més important és aprendre a gestionar la incertesa, que és el que més ens neguiteja, i jo penso que ara tots tenim una incertesa, no? I vivim amb aquesta incertesa de veure què passarà el dia 1, podrem, no podrem, i ens anem fent moltes preguntes. Jo penso, em remeto també el que he dit i que el Jordi també ha dit ara, que és aquest vot de confiança de pensar
De fet, ja ho estem fent, ja ho estem demostrant. La sensació que dona tot el que està passant, tot, ja fa temps que la dona partis en qui partis, és que ja, ja estem en un altre paradigma i que el que representa que ens hauria d'haver espantat molt i ens hauria d'haver desarticulat, no només no ho ha fet, sinó que encara ha fet que s'incrementés les ganes de lluitar, no? I de reafirmar-nos i de sortir sense provocacions, no? Amb aquesta alegria, amb aquesta fins i tot humor, amb el vaixell del Piolín, no? Que jo de vegades dic, si no fos que és tan gravíssim el que està passant, si no fos que és tan greu, és que això és com el guió d'un còmic, no? És que realment és, passen coses, i deixeu-me una cosa molt breu. Ahir s'ha de passar una cosa gravíssima, gravíssima, que se n'ha parlat poc, però és que en aquesta assemblea de Saragossa, que hi havia, de les persones que hi havia allà, entre senadors, diputats, alcaldes, hi havia representants de més de 6 milions de persones, perquè hi havia, no?, de tot l'estat, i si miraves eren electes, no? Doncs vam estar rodejats, no?, per persones que expressaven la seva opinió violentament. L'expressaven violentament i no, ens bueno, no ens deixaven sortir de l'edifici. I la pròpia policia deia, no, us haurem de tancar aquí dins, i així vam estar tancats força estona, perquè no podem garantir la vostra seguretat, és a dir, els cossos policials de l'Estat, que tenen una finalitat, no?, que és preservar els drets de la ciutadania, deien, no us podem garantir el dret a la integritat física de vosaltres, persones electes, perquè tota la policia està a Catalunya per perseguir la democràcia, no? És que és kafkià, és una cosa gravíssima. Evidentment, doncs vam poder sortir, ens ho vam prendre amb molta serenitat, vam sortir junts i també, bueno, la policia va fer una mica més la feina que primer inicialment jo crec que tampoc havia previst fer, no? Bé, doncs jo penso que cada dia passen coses, hi ha una incertesa constant, però si la gestió d'aquesta incertesa la fem amb convicció, amb confiança i amb serenitat, jo crec que una miqueta la fórmula de què acabarà passant no la podem saber. El dia abans que hi hagués la intervenció que hi va haver, no?, a les institucions catalanes, unes hores abans ningú ens podíem imaginar que passés. Va passar i ho vam gestionar i va haver una resposta. Per tant, jo crec que hem de tenir aquesta convicció de saber gestionar la incertesa amb la confiança en que ja hi haurà algú que ens donarà, no?, les mateixes persones, doncs, que estan compromeses, hi haurà instruccions clares i sabrem respondre col·lectivament com a poble en aquesta defensa. I de fet ho sabrem fer perquè dimecres passat ja ho vam fer, perquè hi havia un moment que hi havia milers de ciutadans tancant la Guàrdia Civil a la Conselleria i els hi van obrir pas perquè marxessin al cant de passi-ho bé, passi-ho bé, o davant de la seu de la CUP on es va presentar la Policia Nacional sense ordre judicial amb l'objectiu claríssim de crear disturbis, i va ser la pròpia CUP, el Pau Llonch, la imatge del Pau Llonch, que segurament molts heu vist, obrint pas perquè marxessin, i finalment van acabar marxant pel seu propi peu. Això és una de les coses que pot passar el dia 1, que acabin marxant pel seu propi peu davant de la resistència de centenars i milers de persones. Conversar entre els ponents, però també per atendre dubtes, preguntes, crítiques, pors, preocupacions de la gent. Per tant, podeu... Em aneu demanant a mi com la mà i jo m'intentaré recordar i jo dono les paraules, perquè si no serà com molt problemàtic. Però bueno, ja que s'ha colat, doncs no seré tan així, però hi ha molta gent que demana, no. Però a veure, primeres mans són només per saber-ho. Aquest senyor, aquesta senyora, aquest senyor de la samarreta, el senyor de tal, i una noia allà al fons. De moment fem aquestes, 4 o 5, i el de la samarreta groga, bueno, groga, aquesta, Fosforito, el veig.
Va, comencem. Preguntes el més ràpid possible i així podrem respondre moltes, perquè segur que tothom té moltes. La meva pregunta, més que pregunta, és una explicació que m'agradaria saber què pensen o què es pot dir de el per què no hi ha manera que puguin entendre pensant que és una cosa que és només de dos polítics quan és una cosa del poble. I la por que tenen, per mi, és que som el 20% del PIB. I això és una cosa que jo crec que és una de les que li fan, que no hi ha cap manera, que no serà el referèndum, que no serà el referèndum, perquè penso que ells veuen que es queden sense un 20% fiscal de PIB. I això crec que és una de les coses que ningú comenta, ningú diu, però jo crec que aquí està una mica el problema que hi ha. Hola. Yo quiero saber que como hay tantos estos problemas, que no digan luego que los votos los hemos hecho a nuestra manera, que hemos dicho tantos sí, tantos no, si vendrá alguien internacionales para poder testificar que lo que decimos es verídico. És que jo penso que tenim la gran arma de la educació, del civisme. Jo me'n recordo que de les primeres vegades que va haver-hi la manifestació i va acabar a l'estació de França, a mi m'ha quedat gravat la forma de ser nosaltres, els catalans, quan vam pujar caminant des de Portal de l'Àngel per recollir el cotxe a dalt a la Llagona. Tots els arbres estaven plens de llaunes, ben classificades, tot. Això és civisme. I una cosa que tinc claríssima, nosaltres portarem clavells i una somrisa, i no és res més. Crec que aquesta arma desmunta tot, ho desmunta tot, i aquí està el nostre triomf, perquè estem donant una lliçó de democràcia a tot el món. Ojo, a tot el món. Civisme. Civisme, civisme. No, no dubteu que el dia següent diran tot el que dius, igual que diuen tantes altres coses, però la clau està en el que diu vostè, que és el que digui el món. I si llegim la premsa internacional ja avui i llegim la premsa espanyola, sembla que visquin en dos planetes completament diferents. Però diran i molt. Jo vinc aquí també com a representació de Casa Nostra, Casa Vostra, que segurament recordeu una campanya a favor de l'acollida de persones refugiades. Just demà, 26 de setembre, s'esgota el termini que el propi estat espanyol, ells mateixos s'havien posat, ells mateixos van dir, d'acollir 17.733 persones. La ridícula xifra de 17.000 persones, perquè 17.000 persones són res. Tot i així l'han incomplert, n'han portat un 12%, queden més de 15.000 persones per arribar. En dos anys. Un 12%, gent que està escapant de la guerra, gent que està molt... Ells mateixos ho van dir. I després ens diuen, no, a Catalunya el que volen fer és aixecar fronteres. Però quines fronteres? Si l'estat espanyol té la segona frontera més desigual al món. Un mur laboratori de l'Europa fortalesa. I ens acusen aquí de voler aixecar fronteres. Una frontera on mor moltíssima, moltíssima, moltíssima gent. Que diguin el que vulguin. Nosaltres el nostre i la premsa internacional penso que sabrà llegir la situació sempre i quan nosaltres ho fem. Me refiero a los escrutinios. Sí, molt ràpidament, i sabeu que nosaltres ni fem de portaveus del govern, ni som govern, ni ho volem ser. Molts el que volem és tornar a treballar a la fàbrica aviat d'una vegada per totes. A part d'això, també estem molt contents de ser en aquest moment històric en el que ens trobem tots plegats. No molt ràpidament, però sí que és veritat que per exigències del guió estem molt al cas de tot com funciona aquest referèndum. I si voleu i us ve de gust i teniu temps, podeu anar a internet i encara la llei del referèndum que es va aprovar al Parlament de Catalunya està penjada encara, perquè no l'ha derogat el Parlament de Catalunya, en tot cas l'ha suspès el Tribunal Constitucional. Però pels ciutadans de Catalunya aquesta llei és vigent,
ens diuen no, no, no fareu absolutament res, no, aquest país ja ha decidit que els tribunals que no els defensen no els reconeixen, no li reconeixen cap tipus d'autoritat. Aquesta és la situació en la que estem avui aquí a Catalunya, eh? Amb un tribunal constitucional que ordena unes coses i amb un govern que no compleix i amb una societat que de moment bastant majoritàriament està fent cas al govern escollit democràticament amb les eleccions del 27 de setembre. Això de tant en tant va bé que ens ho anem recordant. Aquesta llei del referèndum que està, jo crec que fins i tot això que ens passa en aquest país, eh? Que hem volgut fer la millor llei del referèndum, la més garantista, la més democràtica, la més participativa, la més homologable, hem agafat els referents de Suïssa, de Suècia i de no sé quants països més, bueno, ens hem passat tres pobles, però està bé, si volem fer un país nou, era per això. Aquí es recull la participació de les entitats interessades, en aquest cas les entitats de la societat civil, també els partits polítics, recullen molts requeriments i també es recull quin és el sistema de verificació d'aquest referèndum. A Catalunya vàrem rebre fa 6 o 7 dies el conseller Romeva el que se'n diu la Missió Internacional de Verificació del Referèndum. Aquesta gent està ja a Catalunya, estan en silenci perquè és el seu compromís és anar fent un seguiment de com s'està produint aquest referèndum. Òbviament, jo crec que deuen estar, si em permeteu la col·loquialitat, al·lucinant, perquè deuen estar al·lucinant. Són catedràtics, són professors de ciències polítiques, són gent de molt prestigi que els avala el reconeixement internacional i per tant ells el que estan intentant fer és la seva feina el màxim de bé possible, òbviament, però el compromís és que ells no es poden pronunciar fins la nit de l'1 d'octubre. Paral·lelament amb això, hi ha una sindicatura electoral que té la seva ramificació a sindicatura regional també, que possiblement n'haureu sentit a parlar. Aquesta sindicatura, que la conformen uns 25 membres, si no vaig equivocat, el que han fet ara ha sigut dimitir. Dimitir perquè, a proposta del govern de la Generalitat, com que el Tribunal Constitucional, per la via d'urgència, perquè aquests senyors que ens van robar 60.000 milions d'euros i que ara ens diuen que ens en tornaran 10.000 milions i que ja veurem, juntament amb el Rato, el Millet i Tutti Quanti, aquests encara estan dormint a casa seva cada dia, eh? I no els hi han executat cap sentència. Però els 25 membres de la sindicatura electoral, gent molt perillosa, el Tribunal Constitucional els hi va dir que a partir d'avui els hi executava cada dia 25.000 euros de condemna per haver actuat en desacord amb allò que diu el Tribunal Constitucional, que és la suspensió del referèndum i que diu que ningú hi pot col·laborar. Amb aquesta lògica, i jo crec que amb molt d'encert, el que s'ha dit als membres de la sindicatura ha sigut ja heu fet tota la feina, la tasca de la sindicatura era... No sé si m'estic enrotllant o què? Una mica sí, una mica sí. Sí, jo crec que sí. Bueno, doncs la tasca de la sindicatura aquesta és fer... Sí, m'estic enrotllant. Vale, doncs bàsicament donar-te la tranquil·litat que jo crec que ho estan fent bé i la sindicatura ara... Ah, vale. Ah, doncs coi, doncs tots tranquils, ja està. La sindicatura ara ha deixat de fer la tasca que està fent perquè recuperarà les seves funcions, ni que sigui simbòlicament a partir de l'1 d'octubre, però el que volíem fer era fregir aquesta gent doncs amb 25.000 euros cadascú cada dia i dieu no, que no els pagui, no, si no és que els pagui o no els pagui, és que els hi xuclen de la seva compte corrent i per tant, amb molt d'encert, tampoc no falten enriquint més les arques de l'Estat i per tant el que han fet ha sigut suspendre les seves funcions que ja havien acabat tota la seva feina i en tot cas el dia 1 d'octubre les recuperaran. Ja està, perdoneu si m'he allargat una miqueta més. Bona nit a tothom. Jo volia dir quatre coses, a veure si les dic de pressa. Contestar la segona de les preguntes que heu fet quan heu començat la tertúlia, que m'agradaria posar-m'hi. Com es senten? Jo, em sap greu dir-ho, però em sento rejuvenit. 45 anys rejuvenit quan als anys 73, 74 i 75 estava a la Diagonal, zona universitària, fent barricades contra el franquisme amb els grisos i els gips i la Guàrdia Civil allà davant. Sembla que estigui allà mateix.
diuen que no existeix, està reconegut per la Carta de les Nacions Unides i el rei Juan Carlos I el va signar el març de l'any 77, 2 anys abans de la Constitució. A més, diu, el ministre deia, no hi ha aquest dret a cap Constitució del món. Està a 38 Constitucions del món el dret a l'autodeterminació. La mateixa Constitució diu que tota la legislació europea automàticament forma part de la legislació espanyola. No només està aprovada i signada pel rei abans de la Constitució, sinó que la mateixa Constitució diu que l'accepta. I després, article 1.1 de la Constitució. L'Estat és un estat de dret, de justícia, democràtic i de pluralisme polític. Que se l'han llegit, aquest article. Article 1.2 de la mateixa Constitució. La sobirania nacional resideix en el poble, del qual emanen els poders de l'Estat. Davant d'una qüestió fonamental sobre la sobirania nacional, els poders de l'Estat que emanen del poble han de demanar al poble què ha de fer. Obligatòriament per la Constitució, article 1.2, han de fer un referèndum. Més clar, l'aigua. Fer xarxa, jo penso que és una de les coses que hem de posar en valor, que ens fan grans, que ens faran més grans encara del que som, i que hem de posar en valor la capacitat de fer xarxa i, si convé, en el barri ens localitzem, ens busquem tots, i el dia 1 d'octubre, abans que obrin el col·legi, poc abans que obrin el col·legi electoral, anem tots en corrua i anem tots fins allà, i ningú s'ha de quedar sol. Que no sabem què passarà, ja dèiem, no? Hi ha la incertesa, però jo vaig participar amb molta altra gent que és aquí també el 9 de novembre, no? El 9-N, i allà no ho fèiem als col·legis de sempre, perquè l'Albiol no va cedir les escoles, ho vam fer amb instituts, per tant tothom votava en un lloc que no era l'habitual, i teníem el convenciment que hi hauria barris on gairebé no hi aniria ningú. I va ser espectacular, o sigui, va ser espectacular la resposta. Més de 50.000 persones van sortir, malgrat també s'havia dit que era il·legal, també s'havia fet estratègia de la por. És cert que no s'havia fet tanta estratègia de la por i de la prohibició com ara, és cert, però també és cert que ara hi ha hagut molta més resposta col·lectiva i molta més presència als mitjans. Per tant, jo, bueno, crec que cada vegades també el pensar que en una certa zona no hi haurà gent
de vegades doncs és una, un prejudici, diríem, que no sempre es compleix, eh? I per tant, volia dir això. I la segona cosa que volia dir, responent una mica al que preguntava vostè i també algunes de les coses que has dit tu, que jo comparteixo aquest rejoveniment, jo també ho dic, no? Tot això ens fa sentir, o sigui, enllacem totalment amb el que vam viure quan érem joves, no? En el final del franquisme. Volia dir que, per mi, crec que de vegades intentem entrar en una lògica, en la lògica democràtica, per convèncer, no? Ens desesperem de que no ho entenguin. Com pot ser que no entenguin? I és que ells no parteixen d'una lògica democràtica, ells estan en una altra lògica. I volia només recordar que el nivell de corrupció que té l'actual govern del Partit Popular i les estructures d'estat que té aquest estat en la judicatura, o sigui, tot el que és l'entramat del poder judicial, del poder fiscal, del poder econòmic, tot això, tu feies l'exemple aquest, quin govern, i no ha dimitit ningú, no?, ha regalat 60.000 milions d'euros a la banca privada i està desnonant diàriament famílies amb uns drames humans que són intolerables, de famílies, no?, que perden les cases, que perden els pisos, i no passa res. I aquests diners, se'n torna molt poquet, la majoria segueix sense tornar. Tot el que està passant amb el tema del Castor, tot el que és continu, o sigui, és la llista del robatori continu que fa aquest estat i de la connivència del poder judicial, com aquest Tribunal Constitucional. Ara se'ns ha carregat la llei del referèndum, però és que abans se'ns ha carregat la llei precisament que protegia les persones contra la pobresa energètica i contra els desnonaments, una llei que el Parlament va aprovar perquè va ser una ILP que totes les entitats que lluitaven al carrer pel dret a l'habitatge van aconseguir portar-ho al Parlament i el Parlament en va fer una llei. I el Tribunal Constitucional s'ho va carregar. I és un continu d'aquesta judicialització de la política, politització de la justícia, i diríem que de vegades es pregunta quines garanties, no? Es diu que aquest referèndum no té garanties, una mica també amb el que preguntaves tu, i jo pregunto, i quines garanties ens dona actualment a nosaltres l'actual estat espanyol, el govern de l'estat espanyol? Quines garanties democràtiques? No ens en dona cap. Per tant, nosaltres intentem convèncer amb arguments de lògica democràtica i estem en un altre paradigma, estem en un altre escenari. El govern espanyol ha saltat totes les lògiques de la democràcia i, per tant, el que estem fent és el millor possible, la millor garantia possible la donarà la màxima participació i el màxim respecte, el màxim clima de no violència en aquesta manifestació cívica del dret a vot d'aquest referèndum. I el que vingui l'endemà, jo crec que ja ho veurem, no? Ja es veurà que segons què passi, què diran els observadors internacionals, i ja veurem com es gestiona, però hem d'arribar de moment a garantir que l'1 d'octubre sigui el màxim èxit possible. Només un parell d'afegitons, i és important que ho expliquem també, i és que és cert, que serà una situació molt adversa, però que el compromís del govern de la Generalitat és aquest, que si hi ha una victòria del no, hi haurà eleccions autonòmiques, òbviament, i com no podria ser d'una altra manera. Si hi ha una victòria del sí, el que és obvi és que aquest govern ha de proclamar la República Catalana, és a dir, que ningú se n'oblidi i que tothom ho recordi després la nit de l'1 d'octubre. Si hi ha majoria de vots del sí, s'ha de proclamar la República Catalana i, òbviament, iniciar un període de negociació que sabem el dia que el comencem i no sabem el dia que l'acabarem, però és que ja ho imaginàvem que aniria per aquí. Per tant, jo crec que en mica també anirem anant esveint incerteses. Jo volia comentar també, en base al que comentava la companya d'aquest barri, entenc, de Badalona o d'allà on sigui, ostres, ens passa una cosa en aquest país també, que, i això sí que ens hem d'estirar una miqueta les orelles tots plegats, perquè de vegades
se'ns oblida com en som de potents. I abans el Ruben posava un dels millors exemples que jo tinc, que m'acompanya sempre, i més amb les hores aquestes que dius, hòstia, vols dir que ens en sortirem? I són els pares i mares que l'any 83 demanen que els seus fills siguin escolaritzats en català a l'escola pública, aquells pares i mares castellanoparlants, però que no renuncien a que els seus fills tinguin els mateixos drets i els mateixos deures que la resta de fills i filles de Catalunya que són catalanoparlants. Ostres, és que el 27 de setembre ens van dir, i me'n recordo perfectament, i algú que altre va venir també amb frases desafortunades, sacat ese orgullo i tal i qual, això us sonarà una miqueta, que tot l'oblit i tot el perdó, però a molts ens va fer mal perquè som fills d'immigrants i n'estem molt orgullosos i no fa falta que ningú de fora ens digui que hem de treure l'orgull, perquè a mi m'ho ha dit cada matí ma mare quan em llevava i em deia Jordi, vés al col·le, si no, no podràs avançar com a ciutadà i per tant no feia falta que vingués ningú a dir-me que traies el meu orgull. Tanco parèntesis. Hòstia, és que No cal, però no va estar gens bé, allò no va estar gens bé. Que ens vinguin de fora a dir els que som fills d'immigrants que traiem el nostre orgull d'immigrant. S'ha acabat. Hòstia, és que ens van dir, no, ja veureu el 27S, com surtin a votar totes les barriades, flipareu. O sigui, aquesta és una actitud racista? Perquè què vol dir, quan surtin a votar les barriades, flipareu? Que és que hi ha vots al centre que valen més que el de les barriades? Però és que el bo és que sovint això ho deia la gent que representava, que els qui defensem majoritàriament que Catalunya té dret a l'autodeterminació, no dic la independència, sinó dret a exercir l'autodeterminació, resulta que nosaltres som els que volem dividir Catalunya. I resulta que avui el Parlament de Catalunya, de totes les eleccions autonòmiques que hem tingut, és, si no m'equivoco, o el primer o el segon cop, que té la màxima representativitat per al 80% del cens electoral, que no ho dubtin, van sortir a votar les barriades, no es van quedar a casa i van votar de tot, van votar la CUP, van votar Junts pel Sí, van votar Catalunya Sí que es Pot, el PP, Ciutadans, però qui s'han cregut que són aquesta gent? Qui s'han cregut que són els nostres veïns a les barriades? Perquè això encara, sense voler, una mica ens passa. I jo us recomano que no menys tinguem els nostres conciutadans de les barriades, perquè l'1 d'octubre, com van estar els anys 70, els anys 80 i com hi han estat sempre, estaran al peu del canó. Jo em trobo cada dia més gent que em para pel carrer. Jo no hi vaig a votar, però ara iré. Clar, és aquell orgull que ens deia aquell, que no feia falta que ens el diguessin de fora, perquè és que els atacs que estem rebent a Catalunya avui no són per la independència, són allò que és nuclear, és la democràcia, és la cohesió social. L'alcaldessa ara ho estava explicant i és ben cert, de les 22 lleis que ens ha tombat el Tribunal Constitucional, en hi ha 17 de caràcter social, pobresa energètica, pobresa habitacional. Avui a Catalunya hi ha 300.000 persones víctimes de la pobresa energètica, un 21% de la societat catalana està en risc d'exclusió social, un milió i mig de catalans i catalanes estan en situació de pobresa. A Catalunya avui aquest any hi ha hagut 17.000 execucions hipotecàries. Això és Catalunya. Però és que quan nosaltres estem parlant de tenir un estat propi, no és un caprici. Volem un estat propi per poder solucionar els problemes reals de la ciutadania. I que ningú no s'equivoqui, quan el Tribunal Constitucional tomba lleis, no ho fa pensant només en els de la CUP i Junts pel Sí i Podem i Catalunya Sí que es Pot. No. Quan tomben lleis, les tomben que afecten el conjunt de la ciutadania de Catalunya. Per tant, tot i que puc entendre el teu neguit, que et demano, sisplau, que intentis mitigar-lo amb una confiança cega en aquest poble que no ens ha fallat mai, amb aquells pares i mares de Santa Coloma, però també amb un poble que sempre ha tingut un estat que li ha anat a la contra, que ningú us enganyi, no us equivoqueu. Si avui tenim ambulatoris, si avui tenim serveis públics, és perquè ens els hem guanyat amb el nostre esforç, amb la nostra lluita, amb la nostra determinació. No ens han regalat absolutament res, ningú, i no ho dubteu mai i no us oblideu mai d'això que us dic. Que encara creuen que si és adient o no anar a votar.
De debò, amics, i també ho vull dir-ho i amb tota la sinceritat, s'obren escletxes d'esperança des de l'estat espanyol. I és cert, jo estava a Madrid perquè m'hi van convidar a ser, i l'altre dia de l'acte que es va fer de Madrileños por el Derecho a Decidir, era gent com tots nosaltres, ciutadans de bé, que ens deien iros, iros, gent que no era independentista, ens aturava pel carrer i ens deia iros, iros. I jo pensava, hòstia, m'estáis echando si anem cap a l'acte, no? I deia, no, no, iros vosotros que podeu. Y si vosotros os vais, a ver si se dan cuenta que esto no es normal, que no hemos acabado con la dictadura. Y ellos lo tienen clarísimo. Y son demócratas que no son independentistas. Y era gente que nosotros los que están aquí. No tenía cap dubte que no os confronten con los pobres de España, que no ho facin pagar al món. La millor moció de censura del ministre, del president Rajoy, és que l'1 d'octubre les urnes estiguin plenes de vots, del sí, del no. És igual, cues de gent per anar a votar. Aquesta és la veritable moció de censura al Rajoy. I per tant, a tots els vostres veïns, no negligiu, no espereu que ningú us faci la feina aquests 7 dies que queden, eh? Recordeu-vos d'aquest país que s'ha asfaltat als carrers i s'ha defensat de la democràcia amb ungles i dents. Ara us toca a vosaltres, que deia aquell company, a la Diagonal, davant dels tancs i darrere de les barricades. Doncs ara, les nostres barricades, la nostra arma de destrucció massiva és una papereta i una urna. I per tant, tenim 7 dies per anar a explicar a tothom que no anar a votar és legítim, faltaria més, però no anar a votar és estar d'acord amb que les coses a Catalunya i a l'estat espanyol no canviïn. Si no anem a votar, les coses no canviaran. Si la gent vol que canviïn les coses, el que ha de fer és anar a votar el proper 1 d'octubre. Moltes gràcies. Podem fer una última ronda de preguntes, si a ningú es quedi amb alguna cosa a dir. Aquí, una. Sí, estic mirant a veure si hi ha algú més. Allà darrere. Vale. Pues ja, aquestes dues i ja està. Vinga. Ah, per favor. No, que no havia vist. Ja? Tu? Bona nit. Redundant en moltes de les coses que s'han dit aquí, avui, bombardejat per els Twitter, els Facebook i tota aquesta parafernàlia de la xarxa que ens està ajudant tant, m'ha arribat un tuit que m'ha colpit bastant, perquè els que tenim la sort d'haver pres una opció, sigla del sí, sigla del no, fins i tot la de l'abstenció, no oblidem que hi ha un segment de la societat que està patint. I està patint perquè no sap on està. I deia en el tuit una persona desconeguda: què haig de fer per continuar estimant Catalunya sense ser independentista i continuar estimant Espanya sense ser un fatxa? Preguntem-ho. Més persones? Esteu passant vos el micro a tu. Bona tarda a tothom, a totes i a tots. Bueno, això és un èxit, és un acte tremendo. Dona, no? Veure això, doncs, dona ganes, no?, d'anar el dia 1 d'octubre, votar i votar el sí. Només volia dir una cosa. Parlo en nom de les persones que volen votar i no poden. Les persones que són ciutadans i ciutadanes perquè porten anys aquí i perquè aporten aquesta societat, perquè també contribueixen en el desenvolupament del nostre país i tal, però no poden votar. Les persones d'origen de fora, val? I en moltes persones que m'envien cada dia missatges per privat, i en moltes persones que m'aturen pel carrer, moltes persones que em pregunten: i per què, si jo vull anar a votar, per què no puc votar? Llavors, no sé quin tipus de pregunta faré, però volia tractar el tema aquí i a veure què podem fer. Gràcies. Gràcies. Bé, doncs, jo crec que faré la pregunta tonta del dia, de la nit. Totes aquestes accions que està fent el govern espanyol, l'estat espanyol, tindran alguna denúncia? On es podran denunciar? Nosaltres, com a persones individuals, podem fer alguna cosa?
perquè una cosa és anar a votar, i tots els que estem aquí segurament que ho farem. Però clar, veure coses com les que estan veient, jo no les havia vist, me les havien explicat. No es pot quedar aquí, vull dir, són impunes. Un partit que va... qui no va votar la Constitució, la defensa ultrança, aquesta sacrosanta Constitució. Una persona, un partit que ens està donant lliçons de democràcia cada segon. Un partit que està dient que les lleis s'han de complir i ells els passen pel forro. Doncs a mi m'agradaria saber si jo com a ciutadana, com a Montsa, puc denunciar-los en algun estament. Si col·lectivament passem el micro el més ràpid possible a aquesta noia i tenim la resposta molt ràpida. No, jo no vull fer una pregunta, senzillament vull fer spam un moment, i és que a Badalona tenim el pacte local pel referèndum i abans parlàveu de què podeu fer aquestes persones que no voleu anar a votar soles o que teniu dubtes del dia 1, i a Badalona tenim una plataforma que és el pacte local pel referèndum que aglutina en partits, entitats culturals, entitats esportives, entitats veïnals, de tot tipus, i durant aquesta setmana necessitarem gent. Buscarem gent perquè el dia 1 necessitarem gent. Necessitarem gent per obrir els col·legis, necessitarem gent per cuidar les persones que estaran a les meses portant aigua, portant algú, si necessiten menjar, si necessiten algun tipus de suport. Per tant, totes aquelles persones que voleu donar un cop de mà i que voleu estar als col·legis i que vulgueu contribuir d'alguna manera al desenvolupament cívic de la jornada, podeu acudir al local per referèndum perquè els fem mans. Nosaltres comuniquem per Facebook, per Twitter, ens podeu trobar, oferiu-vos la vostra ajuda i us vindrem a buscar segur. Vale. Hem de ser molt breus perquè hem d'anar tancant. Jo en tot cas em voldria centrar en la pregunta aquesta de l'estimar Catalunya, de poder estimar Catalunya i Espanya, no? Sigui quina sigui la postura que es tingui. Jo crec que el més important és no caure en el clima de crispació i no magnificar algunes coses, no? Perquè jo crec que si d'alguna manera tots sabem que en l'ambient que hi ha, i us parlo també personalment perquè com podeu comprendre, quan un pren opcions o pel sol fet de ser un càrrec públic hi ha moltíssima gent, no, que per fer que les xarxes les fa servir per insultar, per desqualificar, per amenaçar, coses terribles, no? Llavors, si tu li dones entitat a això i li dones molta rellevància, entres en una espiral que difícilment es pot acabar, no? Llavors, a mi em sembla que és molt important relativitzar algunes coses i alhora mantenir aquesta actitud d'absolut respecte, perquè jo crec que ningú dels que estem aquí ens agrada que no s'hagi pogut fer campanya pel no i pel sí. Si s'hagués pogut fer normalitat, s'hauria normalitzat, no?, que tothom qui vulgui votar que no perquè li sembla que no hi ha d'haver una República Catalana independent, ho pugui fer sentint que té exactament el mateix dret que el que vol votar que sí, perquè creu que hi ha d'haver una República Catalana independent. Llavors jo crec que és important no magnificar i no treure de context el que és la barroeria de gent que s'expressa sempre amb l'insult i la desqualificació, i d'això n'hi ha per totes bandes, s'ha d'intentar doncs evitar i no magnificar que n'hi ha sempre d'un costat o de l'altre. Llavors, per mi és una fórmula de desqualificar-los sols, de pensar que qui utilitza aquestes eines d'insult i de desqualificació doncs queda desqualificat, no són veus a tenir en compte, i treballar molt perquè es respecte i perquè realment hi pugui haver no criminalització, com està passant ara, no? En aquest moment, els qui hem decidit que
hem de legitimar aquest referèndum, som criminalitzats perquè representa que som il·legals, representa que no estem complint la democràcia, se'ns porta a la justícia, se'ns insulta per una sèrie de coses, i en aquest clima de criminalització és veritat que s'engega una espiral, com ahir, no? Allà amb aquesta, i com tants altres llocs, no? La gent que creu que cridant i agredint doncs pot imposar la seva voluntat. Jo crec que la teva pregunta respon amb aquesta majoria que ocupa els carrers amb civisme i amb respecte, i segurament si hi ha un excés d'insults i de falta de respecte a qualsevol de les dues opcions, doncs també des de les entitats i des de la gent que té opinió pública, doncs cridar a la serenitat i cridar a la no criminalització de cap opció. Jo molt ràpidament, abans de passar-li al Ruben, només una cosa, si voleu, que jo crec que no és titular, però si algú creu que és titular en base a això que tu deies de si es pot estimar Catalunya i no Espanya, amics i amigues, el president d'Òmnium Cultural, no una miqueta, no, estima amb devoció Espanya i no entén la seva vida sense Machado, sense Lorca, sense Blas Infante, sense tots els intel·lectuals castellans que m'han ajudat a ser millor persona. Ho dic amb tota la fraternitat del món i estic convençudíssim que no té res excepcional, que és un sentiment compartit de desenes de milers, centenars de milers de catalans que quan, i aquí sí, a la terra de Miquel Poveda, quan ens canta Margarit o ens canta Lorca, ens emocionem igual i tenim la sort que l'entenem quan ens canta Margarit i quan ens canta Lorca. Per molts... Jo també, molt curt, i en resposta a la senyora, no s'ha pogut fer la campanya del sí i la campanya no amb normalitat, a ningú se li escapa que no és el referèndum que volia, igual que no s'ha pogut fer la campanya del sí i el no, tampoc s'ha pogut fer el cens que s'ha de fer per fer aquest referèndum. I el 15% de la gent que viu en aquest país, el 15% de la gent que treballa, que estima i que fa vida en aquest país, que arrela i que té fills en aquest país, no podrà anar a votar en aquestes eleccions, en aquest referèndum, igual que tampoc ho ha pogut fer en altres eleccions, perquè l'Estat espanyol no té en compte tota aquesta gent. L'Estat espanyol demana 10 anys de residència i un seguit de condicions per tenir aquesta oportunitat. I no es podrà votar perquè el cens és el que hi ha i... És el que hi ha. Però el que hem de fer és, a partir del dia 1, en l'hipotètic cas que guanyi el sí, començar a treballar per les primeres eleccions constituents, llavors sí, que pugui votar tothom, per poder fer el país que tots volem. I no dubteu que teniu moltíssima, moltíssima gent i moltíssimes entitats defensant, i que ens tindreu allà fins l'últim dia defensant els vostres drets, que són els mateixos drets que els de tots, en definitiva, tot i que algú en algun moment no els vulgui reconèixer. No dubteu que Catalunya som tots. La justícia, les lleis, les fan les persones. I això és que pot semblar una obvietat, les lleis de l'Estat espanyol estan fetes amb una realitat social sovint molt distant, o no, sota una concepció de la realitat social sovint molt distant del que en realitat és, la complexitat de l'Estat espanyol, perquè fa referència a la diversitat regional, lingüística, cultural, etc. Però que ningú no tingui cap dubte, l'oportunitat de fer un país nou és, en un país com Catalunya, on el fet migratori és estructural, cap, absolutament cap persona que vingui de fora es pot sentir il·legal. Absolutament cap persona, perquè són els nostres pares, perquè és el que van venir a fer aquí, als barris de Badalona, el meu pare i ma mare quan va venir de Múrcia perquè es fotien literalment de gana. Per tant, o nosaltres tenim consciència de que aquest país s'ha forjat amb l'esforç dels immigrants o no avançarem. I aquest jo crec que sí que és un matís que, en canvi, a l'Estat espanyol el fet migratori no li és tan estructural, és més accidental i és una realitat. I no estic intentant justificar cap tipus de comportament que denunciava en Rubén. Però el que sí que és veritat és que el nou país ha de ser una oportunitat també per crear aquells mecanismes, aquells sistemes, no d'integració, que ningú ja no ens parli més d'integració, que això d'integració pot posar els pas de... Trobin aquí el que no troben al seu país, però pensem una miqueta, eh?
I una miqueta vol dir molt poca estona, eh? És el que van venir a buscar els nostres pares, que es fotien de gana allà on estaven i no els mataven. I ara ve gent que es foten de gana i a més els maten. Ostres, per l'amor de Déu, això és molt greu. Superràpidament, només agraint a la Dolors, al Jordi i al Robert la seva presència aquí i gràcies a tots i totes per haver vingut. Ens veiem l'1 d'octubre.